Els orígens de la Guerra Civil Espanyola es remunten anys abans que el conflicte armat es produís. Amb la proclamació de la Segona República, van començar una sèrie de conspiracions militars i civils per enderrocar-la. El 1932, el general Sanjurjo va donar un cop d'estat conegut com la Sanjurjada, i Franco va declarar l'estat de guerra el 1936. Tots dos van fracassar i la República va enviar els generals més sospitosos de ser contraris a la República a la perifèria d'Espanya. Entre ells estava Franco, que va ser enviat a les Canàries. Però no van sospitar del general Mola, qui va ser destinat a Pamplona i que va dirigir els preparatius per l'aixecament contra la República. Diversos terratenents i financers ajuden econòmicament als sublevats, entre els que destaca Joan Mas. Mentrestant, Mola prepara una red colpista que comptarà amb quatre generals de divisió: Franco, Cudet, Queipo de Llano i Cabanella. La idea era fer una intervenció ràpida i violenta al juliol, que no s'allargués més d'unes poques setmanes, però la mort de Calvo Sotelo precipita les coses i fa que Franco es posicioni definitivament de part dels sublevats. El 17 de juliol, Franco declara l'alçament militar a Melilla. El dia següent, el general Queipo de Llano fa el mateix a Sevilla, i el 19, Mola declara l'estat de guerra. Els sublevats no aconsegueixen triomfar a Barcelona, doncs són inicialment reprimits per militants de grup d'esquerres i posteriorment aturats per la Guàrdia d'Assalt i la Guàrdia Civil, que es van mantenir fidels a la República. Manuel Godet és detingut a Barcelona i obligat a reconèixer la derrota per ràdio, fet que desmoralitza la resta d'insurrectes del territori català. A la zona republicana hi ha una important crisi de governs, i entre el 17 i el 20 hi ha tres presidents: Santiago Casares Quiroga, Diego Martínez Barrios i José Giral. Sorgeixen comitès locals i provincials que assumeixen les tasques de govern i cometen molts abusos de poder, especialment contra l'Església. Davant la manca d'exèrcit, es formen milícies populars. Mentrestant, els sublevats s'afusellen estratègicament comandaments militars i civils fidels a la República sota el delicte de rebel·lió militar, per assegurar la fidelitat de les zones nacionals. El dia 20 s'evidencia el fracàs de la rebel·lió i Espanya queda dividida en dos bàndols. Mentre que molt avançades de Pamplona, les tropes de Franco entren a la península amb l'ajuda de l'aviació alemanya i italiana. Al mateix temps, el govern republicà es trasllada a València. El general nacional Yagüe fa una ofensiva contra Badajoz que cau i és controlada mitjançant una violenta repressió. Franco desvia les tropes i allibera una guarnició que es trobava a l'Alcàsser de Toledo, fet que suposa un important triomf propagandístic pels nacionals. Mentrestant, el general Mola va ocupar Irún i Sant Sebastià, de manera que el País Basc queda allà de la frontera amb França. El 18 d'octubre de 1936 s'inicia la Batalla de Madrid. Les tropes republicanes resisteixen i els nacionals no aconsegueixen assaltar la capital. Després d'aquest fracàs nacional, Franco decideix no atacar frontalment Madrid i intenta cercar-la. Però els nacionals no aconsegueixen impulsar-se a la Batalla del Jarama i les tropes italianes són derrocades a Guadalajara. Pel sud, els nacionals conquisten Màlaga. Franco torna a canviar d'estratègia i decideix atacar les zones republicanes més dèbils. Un darrere l'altre, País Basc, Cantàbria i Astúries cauen en mans de Franco. Durant aquesta campanya, Mola resulta mort en un accident aeri. Amb la intenció de distraure les forces nacionalistes del nord, els republicans realitzen l'ofensiva de Belchite a Aragó, però fracassen estrepitosament i els nacionals acaben tomant tot el nord del país, de manera que els republicans perden nombroses mines de ferro i carbó. El 15 d'abril de 1938, Franco fa una ofensiva general contra Aragó, i les tropes nacionals arriben fins al Mediterrani, dividint el territori republicà en dos. Les tropes republicanes inicien la Batalla de l'Ebre, la més important de la guerra, amb desenes de milers de morts i ferits per a tots dos bàndols. Tot i la victòria inicial republicana, els nacionals aconsegueixen la victòria definitiva i el bàndol republicà queda tocat de mort. Franco decideix fer l'ofensiva final contra Catalunya, que cau mentre el govern republicà, basc, català i milers de persones fugen per la frontera amb França. Manuel Azaña dimiteix i Negrín torna a perseguir la resistència armada, però les tropes franquistes assalten Madrid i la resta de ciutats republicanes capitulen. L'1 d'abril, Franco emet l'última transmissió de la Guerra Civil, que diu el següent: En el día de hoy, cautivo y desarmado el ejército rojo, han alcanzado las tropas nacionales sus últimos objetivos militares. La guerra ha terminado. Durant aquest període, hi ha diversos ideals polítics a Europa. Per una banda, trobem els feixismes d'Itàlia, comandats per Mussolini,
i Alemanya, comandats per Adolf Hitler. A la Unió Soviètica van implantar el comunisme. A França, el Regne Unit, Països Baixos i Nòrdics va predominar la democràcia. Políticament hi havia molta por, ja que es creia que es trenqués l'equilibri europeu i es explotés la Segona Guerra Mundial. Per aquest motiu, l'agost del 1936 es firma el pacte de no intervenció i es forma un comitè que garanteix que no s'ajudi a cap bàndol de la guerra civil. Alemanya i Itàlia incompleixen el pacte i envien ajudes als insurrectes. Al juliol de 1936 s'envien 9 bombarders italians i 20 avions de transport alemany, que serviran als insurrectes per travessar l'estret de Gibraltar. El 6 de novembre, Alemanya envia la Legió Còndor amb 279 avions de combat, 180 tancs i 180 canons, a més de 16.000 homes. El resultat va ser el bombardeig de Guernica, el primer atac a la població civil. En 1937, Itàlia envia el Corpo Truppe Volantaire, amb 4.900 homes. Cal dir que aquestes ajudes van ser claus per al desenvolupament de la guerra. Stalin, veient les ajudes feixistes, va voler entrar a la guerra a favor de la República, encara que amb retard i imposicions. La primera imposició va ser que l'or del Banc d'Espanya l'hauria de guardar a Moscú. La segona imposició va ser que l'ajut es gestionava a través del Partit Comunista. A canvi, la República rebia a l'octubre del 1936 100 tancs, 100 avions i armes antiaèries. Al juliol de 1936 van arribar persones de tot el món voluntàriament per fer front als insurrectes. Aquest moviment de persones es coneixia com Brigades Internacionals. La seva importància militar va ser secundària. Amb les derrotes militars, el govern va necessitar crear un govern central d'unitat i un exèrcit regular que substituís les columnes milicianes. Durant el setembre del 36 i el maig del 37 es forma el govern d'unitat encapçalat per Largo Caballero, integrat per socialistes, sindicalistes, republicans, comunistes, nacionalistes i anarcosindicalistes. La idea era tornar al poder l'Estat i fer desaparèixer les juntes poc organitzades. Es creen discrepàncies. La primera discrepància va ser dels comunistes. Discrepen de com el govern està duent a terme la guerra. La segona discrepància va ser per part dels anarquistes, que continuen actuant autònomament als governs locals, encara que formessin part del govern. Els comunistes posen com a condició seguir col·laborant amb el govern, la decisió de les POM i la renúncia de Largo Caballero com a ministre de Defensa, que es nega i Azaña l'ha de substituir. Del maig de 1937 a l'1 d'abril del 1939 es forma un govern d'unitat encapçalat per Negrín, integrat per socialistes i comunistes. S'expulsen els anarcosindicalistes. Negrín planteja un programa de 13 punts. Primer, defensa que s'ha de reforçar el poder republicà, traient competències als anarquistes. Després, defensa que s'ha de potenciar un exèrcit popular tot esperant l'esclat de la Segona Guerra Mundial i així rebre ajut internacional. El 20 de juliol del 1936, Lluís Companys proposa un nou govern, Comitè Central de Milícies Antifeixistes de Catalunya, integrat per les esquerres catalanes. Les derrotes militars i la descoordinació fa que el setembre del 1936 es formi un govern d'unitat presidit per Josep Tarradellas. L'1 d'octubre del 36 es defan els comitès i es reconeixen les institucions republicanes com a únic poder legítim i representen totes les opcions polítiques però tenen discrepàncies. La CNT i les POM consideren que la revolució social s'ha de fer de forma paral·lela a la guerra. El PSUC, UGT, RC creuen que primer cal guanyar la guerra i després fer la revolució. El 2 de maig, la Generalitat vol ocupar l'edifici de la Telefònica de Barcelona que està ocupat per la CNT. Això ho va fer per treure poder als anarquistes de la ciutat. La CNT es defensarà amb violència, estenent-se per la ciutat i causarà 500 morts. El 7 de maig, el govern republicà de Madrid envia la Guàrdia d'Assalt i acaba amb el conflicte. Així les competències sobre seguretat que tenia la Generalitat les perd a favor del govern republicà. El 20 de juliol del 1936 mor el general Sanjurjo i deixa el bàndol insurrecte sense lideratge. El 24 de juliol es crea la Junta de Defensa Nacional per coordinar el poder, però cada general farà el que li pleia. La guerra s'allarga i el bàndol insurrecte nomena com a cap d'estat i generalíssim un líder sòlid, anomenat Francisco Franco. El dia d'octubre del 36 es crea la Junta Tècnica de l'Estat, que pretenia contrarrestar l'obra de la República. Primer, defensa tornar les terres als propietaris expropiats. Segon, defensa depurar els funcionaris propers a la República. I tercer, defensa prohibir els partits polítics
entre la Falange i la comunitat tradicionalista. Discrepàncies. La Falange espanyola i de la Junts era i és totalitària i antimonàrquica. La comunitat tradicionalista eren monàrquics de Xavier Borbó, de Parma. La CEDA i Renovació Espanyola volien el retorn dels fons 13. A l'abril del 37, esclata a Salamanca una disputa armada entre partits polítics i acaben varis morts.